Loto 649. Cada dimecres i cada dissabte fes realitat tots els teus somnis. Andorra és un gran país. Per això necessitava un diari gran, com el Periòdic d'Andorra. Andorrà, obert, independent, professional. A partir del 3 de febrer, a Andorra cada dia, el Periòdic d'Andorra. Un diari gran. Aquesta dona està esperant un home. Un home que corre cap a ella damunt la seva moto. Un home que l'entén i que sap el que ella vol. Un home que la farà feliç. Una pizza rodeo i unes aletes de pollastre. Nou menú texà de Pizza World. Pizza rodeo mitjana més 6 unitats d'aletes de pollastre. Pizza World. Tenim la teva pizza. Solomoto presenta 20 anys de trial indoor Fortuna de Barcelona. Mai s'ha vist res igual. La Speedway, el millor trial del món, i el Seat Ibiza, campions del món de ral·lis. 3 espectacles en un per només 1.500 pessetes. El dissabte 8 de febrer al Palau Sant Jordi.